l'eix de Gandia com a fàbrica de cultura, com a motor de cultura. Entenem que Gandia són els veïns i les veïnes, les associacions, les institucions, les empreses i l'administració. Són aquella gent que passa una part de l'any amb nosaltres i aquella gent que passa una part de la seva vida amb nosaltres. Per tant, el que volem és que aquest projecte siga part activa, la ciutadania siga part activa en les opcions culturals que tinguen, no només consumidora de la cultura que oferisca l'administració. Això, en aquesta repensa del marc cultural de la ciutat, creiem que afavorirà que els col·lectius culturals de Gandia intercanvien opcions. És a dir, tenim músics, tenim teatres, tenim escriptors, tenim associacions que generen molta activitat cultural. És un projecte cultural que afecta o que està vist i creat des de la ciutadania i per a la ciutadania. No només opcions culturals que es creen des dels despatxos, sinó que sigui la ciutadania que demane aquesta opció cultural. Per què? Perquè creiem que Gandia ha perdut part del seu dinamisme cultural, part de la seva activitat. Volem tornar a tindre aquesta Gandia cultural que era l'enveja de les comarques centrals.